Benvinguts al Cat Tomàquet. Avui ve fer un pa amb tomàquet una jove promesa de la música catalana que en només un any acumula unes quantes cançons i un EP, La Flor de Maig, que explica el cicle d'una flor en una relació amorosa. La seva cura, reflexió i melodia ens transporten a un paradís musical autèntic i únic. Ella és Maig. Benvinguts a Cat Tomàquet. Què tal? Què tal? Com estàs? Que raro, una mà... És com... Uau, però estàs molt calent, tu. Ja, estic molt freda. A vegades se'm pa... No, és broma. Però sí, aquí, a la cova aquesta, tio, fa molta calor a vegades. He pujat escales, moltes coses. Com estàs? Doncs pues molt bé. Amb una mica cremada de tantes entrevistes, la veritat, perquè com que he tret l'EP havia de fer molta premsa, però... No t'agrada gaire? A mi m'agrada parlar, a mi em poses un micro i parlo, però cansa al final del dia, perquè és moltes converses i al final et repeteixes. I és el mateix. Sembles un disratllat, saps? No, aquest àlbum és molt especial, no sé què. Ja. Bueno, però aquí estàs a casa, aquí estàs chill. Sí, aquí és un safe place. Molt bé, que maco. Com estàs vivint l'EP aquest, que portaves temps fent-lo i tal? Com estàs vivint la rebuda? Com t'esperaves? No? Més? Guai, estic contenta, o sigui, està a punt de... Bueno, Accelera, que és com el focus track, i ha arribat a 10.000 reproduccions en una setmana, que és per mi una borrada. Èpic. A nivell de números, guai, a nivell de rebuda com personal dels meus amics, guai, llavors estic contenta. Ok. Sí. I en quin moment vital estàs? Perquè jo sé que... No sé si ens ho vas explicar l'última vegada, però que estaves com, entre cometes, només pel teu projecte musical, i estaves com molt focus. Tens alguna rutina, o sigui, de vida d'artista, jo què sé, escalfar la veu, practicar... Bueno, no sé, però què fas a la teva rutina, per exemple? La meva rutina, però d'un dia normal... Sí. Pues em desperto, miro Instagram... 8 hores cada dia. Després TikTok, després faig alguna sopa de lletres o alguna cosa. Que maco, no m'esperava, sopa de lletres. No, m'he aficionat moltíssim. He descobert que em tranquil·litza moltíssim abans de sortir a l'escenari, tio. Que és una cosa que estic aplicant bastant de pues això, fer unes sopes de lletres. De mindfulness, una mica de... Sí, perquè jo no entenc la gent que li agraden els sudokus, són molt difícils. Les sopes de lletres són com molt fàcils, relativament. Llavors m'agrada. Saps que les pots crear? Jo ho he fet servir. Hi ha una web que pots crear sopes de lletres amb les paraules que tu vulguis. Tu li fiques 20 paraules pues i llavors estàs allà. Està guai. Sí, que guai. Bueno, és un recurs acadèmic. Val. Són aquestes 6 cançons. Quan fa que les has estat escrivint i fent? Fa molt? Porto un any i mig? No, un any i poc. Però un any i mig és la teva carrera, no? No, sí, o sigui, jo porto des del dia 1 que vaig treure el meu primer tema ja pensant en què volia treure un EP i porto ideant-lo des de fa bastant temps. Ok. I hi ha un moment vital per cada cançó? Sí, una mica, diria que sí. Doncs diria que sí, o sigui, he viscut molt en aquest any i mig i he après molt a base d'hòsties i a base d'enamorar-me molt ràpidament i després, pum! Però guai, o sigui, a veure, això és la vida i estic disfrutant del procés de creixement. Al final tinc 19 anys, l'altre dia va ser el meu cumple. Increïble. I clar, em falta molt per viure encara, però bueno, guai. Està guai. Anava a dir que... Què anava a dir, tio? M'he quedat en blanc. Bueno, és igual. No anava a dir, perquè no me'n recordo, llavors no ho diré. Què és per tu el més essencial? No, sí, anava a dir que parlarem d'aquest tema de ser jove, del procés, de tot això, una mica indústria, tal, parlarem després quan estiguem més en calent, saps? Que ara és com molt pam. Llavors, creus que en moments tristos escrius més i millor? No. O contenta pots fer un hit? No, contenta puc fer, jo què sé, Cadaqués, per exemple, a mi m'agrada molt i vaig escriure-la en un moment molt dolç. Vale. Sí, a mi m'agrada escriure. Jo escric.
Vale. Tan trista com contenta. Sí, perquè si no acabaria... O sigui, si escrivís tot el rato trista seria un problema. O sigui, significaria que tinc un greu Bueno, problema. però hi ha molts artistes que ho fan servir, tipus, buah, Ja, estic però perquè- fatal, faig una obra d'art o sigui, una passada, saps? Sí, No sé, sí. Xavi Bo és l'exemple. No, però a tope con eso, Jo he crescut escoltant Billie Eilish, vull dir que entenc la vibe de xica triste, però tampoc vull tancar-me a ser la xica triste. Perquè, a veure, ho soc a vegades i tothom té els seus... Vale. Però jo intento com també Que viure sobre bé. el concepte aquest de flor i tal, també has d'estar com bé. Rotllo, has de tenir... No, bueno, No? jo faig el que puc. Jo faig el que El que vas puc. fer el capot, ja està. Sí. Val. Per fer aquestes cançons, bueno, no sé si va ser per fer aquest EP, però et vaig veure a Portugal, Madrid, movent-te una mica. No, això no és per l'EP. No té res a veure Això amb no té l'EP? res a veure amb l'EP. Estic treballant altres coses. Sí. Vale. Sí, vale. No sé. No, és que jo pensava que potser estaves acabant l'EP allà... No. O sigui, ha coses sigut... d'aquestes. No, ha sigut per coses externes que ja es veuran en un futur. Per explorar produccions, països, cultures. Sí, és que jo vull aprendre. Jo estic en la fase d'aprendre i per això estic treballant amb molta gent a la vegada. Que guapo. Per poder... No et tanques amb... Bueno, tens a No. Gel allà de confiança, tens alguna gent de confi, però Sí, no et el gel, el Tekun. El Tekun m'agrada molt com mescla i com masteritza. De fet, el Tekun ha fet el mix de l'àlbum de 31 Fam. Vale. I és un Vaig tallant, crac. que m'estic oblidant. O sigui, Sí, què passa? que tinc gana. Avui pa raro. Bueno, perdó, segueix. Pa integral, a mi m'agrada de llavors, no? Sí, és això, no quedava del pa de sempre i, ostres, i estrenem un pa diferent. Però a tope. Sí. Per cert, això veus, tant d'esto i mai me'n recordo, tio. Bueno. Perfecte. Vale, hòstia, que bo. Ai. Que bo. Val, com et descriuries... Ojo, perquè és dura la pregunta. Com et descriuries com a artista? Amb una frase o amb... Sí, bueno, breument. Breument. Sí, 4 línies. Natural, Ok. intensa i onírica. Toma. Oníric utilitzen tots els articles que fan sobre mi, llavors deu ser cert, no sé. Els articles, bueno, són un món, no? Sí. Val, aquest és el primer any, que et dediques només a la música. Sí? Veus... O sigui, imagino que va increixendo i tens aspiracions a molt més, no? Vull dir, et veiem aquest any al Cabro Rock... No, bueno, i ha anunciat coses, però em fa gràcia perquè o sigui, és com l'efecte, com es deia, de la llei de Murphy. Dominó, no? Bueno... No, la llei de Murphy, perquè anuncio com X dates, l'altre dia vaig anunciar dates, i en aquell mateix dia, just després d'anunciar-les, es van tancar com 4 dates més. Uau. Llavors, ja Per aquest any? Per aquest any, val. sí. És que ja s'han tancat coses per l'any que ve, és molt loco, sí. va molt ràpid. Sí, això també. Bueno, però... digues. Però clar, és com bastant locura perquè és com... Buah, aquest tomàquet no suca, tio. T'has Sí de que comprar... suca? No, t'has de comprar tomàquets ecològics o alguna cosa, perquè això és plàstic. Crítica T'aprecio destructiva. moltíssim. No, t'aprecio moltíssim i visca els tomàquets. Però això, que has d'aprendre de... Si estàs fent un pa amb tomàquet, fes-lo bé. Si no tinc torradora, per començar. Si m'agradaria tenir, però és un drama tenir-ho aquí. I els primers catalans tampoc en tenien. Així que no passa res. Perfecte. No hi ha oli, Això sí, encara sí. tampoc. Sí que hi ha. Tranquil·la. Pura crítica. Destructiva. És conya, no, és conya. Oli de raig, el primer oli, Vinga, bombo Molt bé, clat. en sèrio. Es posarà queixar-se de tot. No, super a favor. Vale, no sé ni utilitzar això, vale. No, Mira, increïble. Vale. Més... sí, molt bé. És que el És que que hi havia... tinc el... Sí? Digues. El que hi havia abans explotava, o sigui, sortia moltíssim. Això em passa amb la salsa de soja. Heu de canviar els pots de soja. Sempre que em faig un wok, acabo menjant més soja que... Això es farà un clip, wok. Sí. Sí, no, però literal. A A veure si ha millorat el fuet. Estava molt bo l'última vegada. Hòstia, bueno, no sé, és normal. Molt bé. Quina por, tio, ara de sobte. Molt bé. Val. Què és el que més t'agrada i el que menys t'agrada de l'època que estàs vivint?
Perdó, estic robant tot el fuet. Tu no fes. On és el fuet? Allà. Doncs el que més m'agrada seria el fet de que ara mateix, o sigui, és veritat que segueixo vivint amb els meus pares i això és una benedicció, però, o sigui, en el sentit tan econòmic com emocional estic molt tranquil·la. Com que dins de la muntanya russa, que és dedicar-se a la música, estic com en un punt bastant chill. Vale. Lo pitjor, potser diria que ja no... Em passa que potser vaig a un concert i ja no em fixo tant... O sigui, ja no disfruto de la música en si, sinó penso... Buah, això podria implementar-ho, això podria tal, perquè estic tot el rato... O sigui, això ho parlava amb moltes amigues, que és com... Estem quedant fent un cafè i l'únic que penso és en la música, en plan, en el meu projecte. I he d'aprendre a desconnectar. Això diria que és el meu fallo, ara mateix. Però... És com el jugador de futbol vestit en pantaló curt i amb botes mirant un partit, no? Però... Sí. Bueno, no sé. Però això, com que estic tot el rato pensant, com, a part que estic preparant la gira, llavors és com tot el rato pensant això m'agrada molt, això he de vigilar que no em passi, això tal, saps? Molt crítica, amb l'ull molt crítica. Ho veig molt detallista, cuides molt els detalls, tal... I ha de ser heavy. No vull fer ASMR de menjar. Bueno, és igual. No passa res. Parlant dels detalls, els videoclips també ha sigut una cosa que t'has currat bastant. I en general l'estètica, bueno, inclús l'Insta m'estaves dient abans, tota la teva imatge te la cuides com molt i és tot com que té tot el sentit i tot això. Llavors, bueno, anava a preguntar per què, ja ho sé per què, però si vols explicar una mica això, en plan... Sí, creus que és important tenir com tot tan completet, intentar que no se t'escapi res com de la imatge, saps? Bueno, és que actualment vivim en un món on no és només música. I tant de bo, en part, fos només música el que fa un artista, però sento que vivim pues, això, en un món on no es consumeix només a l'oïda, també es consumeix com visualment. Llavors, en el meu cas, en el meu projecte, considero que és molt important. Tot i així, trobo que cada artista pot fer el que li surti dels ous, que per a algú és un món lliure. Clar, o sigui, però per mi sí que és veritat que intento però passa amb tothom. Cuidar. O sigui, passa amb tothom i amb els artistes gegants també. O sigui, Bad Bunny mateix és molta imatge. O sigui, la música t'agrada o no, tal, però és tota la imatge, no sé, el disc aquest que és de Puerto Rico, o sigui, no sé. Sí. Tots els artistes, sobretot també els que triomfen, es veu com molt, que és aquella imatge, saps? Tu veus una cadira i és Bad Bunny, què vol dir una cadira de plàstic i és un artista? Bueno, o la Maria Jaume veus un avió. és literal, és molt heavy. Oques Grasses té una guitarra, l'ukelele. Bueno, clar. Cari. Ja vull dir, de músic, saps? Ja. Però sí, té un emoticono, que és molt heavy. Que tu què tens? La flor. Estàs intentant tenir la flor. Que heavy, l'emoticono. Sí. Val. Sí. Quin és l'aprenentatge més gran que has fet des que vas començar a llançar música? No tinguis pressa a firmar res o a dir que sí o a prendre decisions o tal per la pressió a que se't pot escapar l'oportunitat. És molt difícil. En el moment penses és l'única oportunitat que rebré en la meva vida, però després, quan passa el temps, te n'adones de que aquesta, o sigui, no era l'única i havies d'esperar-te que vingués una millor. Llavors això, seria com, no tingueu pressa, artistes emergents, tot ve al seu temps i s'ha de tenir paciència, que és difícil però se n'ha de tenir. Èpic, sí, perquè hi ha molta gent que es desespera, tipus, no sé què fer, o això, llavors et ve una cosa, suposo que l'acceptes, tal... Sí. Molt ben fet. Molt centrada, sempre. Sempre pensa, tal. Molt bé. T'has plantejat produir alguna cançó o produir per altra gent? Jo ho faig. Però no és lo final, no? O sigui... O sí. Vale. Quina cançó has produït? Vull dir, coproduït? Vale. No, em refereixo a, tipus, el meu beat, pam, tot heavy, saps? Bueno, que potser encara no estàs... No vull dir que no estàs al nivell, però... No és per al nivell, és per al fet de que 4 mans treballen millor que 2. I això ho repetiré sempre. Yeah. Que m'encanta treballar amb gent,
però per al simple fet d'aprendre. És que estic en la meva fase de... Vull aprendre, vull créixer. És un créixer. alumne de la vida i de la música. Sí, però tothom és alumne de la vida. Però Fins i tot Jack Antonoff és alumne de la vida. No sé, o sigui, Jack Antonoff no va començar fent Sabrina Carpenter, saps? Yeah. Vale. Bueno. I ara que estem parlant de produir, de no sé què, de la gent i tal, la Està mítica molt bo, pregunta... per cert. El pa, no? O Tot. Molt bé. Sí. És que tot I és complet, s'ha de elecció. pensar tot, els detalls. Sí. Com fa maig, jo també sóc un alumne d'ella. Detallista. Sí. Val, la pregunta del milió, Vale. que potser s'ha actualitzat la teva opinió al respecte, que ja te la vaig fer, però la tiro. Què en penses de la indústria musical catalana? En quin sentit? Com està el panorama? No el panorama d'artistes... La indústria. No l'escena, sinó la indústria. Saps? Doncs sí que és veritat que... És que no sé què vaig dir l'última vegada. Bueno, No sé. millor. A veure, jo tinc la sort de que em tracten molt bé. En plan, jo estic molt còmoda. Vale. Estic molt tranquil·la. Sí, és veritat que hi ha favoritismes, hi ha favors, hi ha coses, però que això és una cosa que passa aquí i passa a tot el món i passarà a un hospital, Cagar. passarà a una bufet d'advocats, passarà al periodisme, passarà al món audiovisual, passarà a tot arreu, i és normal que si tu et portes més amb una persona que potser no hauria de ser així, perquè s'hauria de valorar, o sigui, hauria de ser meritocràcia, no? Però la meritocràcia no existeix. No existeix. És que no existeix. És interès, Sí. diners i preferències personals, també. Jo preferiria contractar a un col·lega meu abans, o sigui, perquè treballi per mi, que no, perquè tenim bon rotllo que no una persona que no conec. I em decantaré per una persona que em cau bé. No sé, o sigui, Tal qual. jo crec que és el més humà possible, no?, al final. És això i, bueno, conflictes d'interessos, que és un altre tema, però... Bueno, Llavors, quan vam parlar, crec que portaves poc i tal, ara, bueno, portes una mica més, i relacionant amb la pregunta aquesta de la indústria, havia preguntat si t'esperaves que la indústria fos així, o com te l'esperaves. Sí, ho sabies i has dit, ok, és així i tal, o és Sí. com, hòstia, em pensava que era diferent i No. m'he trobat això, saps? O sigui, no, o sigui, jo crec... Jo vaig estudiar... O sigui, és veritat que el batxillerat que vaig fer va ser de producció musical i tenia una assignatura d'indústria de la música i tenia un profe, l'Aitor, que és com la persona que més m'ha ensenyat de la indústria. No només a les classes, sinó després com m'ha ajudat moltíssim a l'hora de decidir si firmava un contracte o si no, si tal. I ja ens alertava de que la indústria de la música és com és i que no és gent tocant l'ukelele i ja està, saps? Yeah. O sigui, com que s'ha de tenir... Hi ha moltes capes de la indústria. Hi ha molts... O sigui, has d'entendre que tu quan entres... Jo quan entro i encara estic jo ara mateix estic a la base, saps? Vull dir que és lo normal i ho respecto moltíssim. I pues eso, pa'lante. molt bé. A treballar. Dintre de És el 10 que anys, toca. cúspide. Vale. No sé. Quins canvis creus que són necessaris a l'hora de fer música? Ara ja no és indústria, ara ja és com pura música. Que cadascú faci el que li surt de la polla. Vale. Perquè és com... Honestament, sortiran els millors temes. Vull Vale. dir, has de fer el que a tu et surt fer i estic super a favor de que els tallets facin el que fan els tallets, estic super a favor de que la Julieta faci el que fa, estic super a favor de que la Musca faci això, 31 que faci tal, Vale. i cadascú fa la seva moguda i ja a nivell emergent, Dani Sixisky també fan el que mola, el que els hi mola a ells, o a la Jules li mola fer indie tal, no sé què. O sigui, jo estic super a favor a explorar el que cadascun creu que s'ha d'explorar. Llavors no canviaria res, perquè al final és una cosa interna de cada artista. Top. Bona resposta. Bona escapada, diria. No, però és que... No sé. Està bé, està bé. És veritat, o sigui, jo no sóc ningú per dir-li a algú que No, faci està bé, algú està bé. diferent. No sé. Està bé, està bé. No era per noms concrets, però està bé, està bé. Vale. Et preocupa alguna cosa a la vida? És una mica general, però vull saber què et preocupa. Què li preocupa a Maig? O a la de darrere de Maig? A la Maria. Pues ara mateix em preocupa no arribar a sopar amb els meus pares. Avui? Avui. Arribaràs segur. No, però em preocupen moltes coses.
Jo soc mig... O sigui, no estic diagnosticada, però soc TDAH. És una afirmació que, òbviament, si ets expert, o sigui, no hauries de fer-la, però jo considero que tinc el cap més dispers que jo què sé. Llavors, tinc per sort un bloc de notes que em vaig apuntant tot el que he de respondre, perquè he de respondre com 4 e-mails i no sé quants whatsapps, tinc un cementiri de whatsapps. T'apuntes els whatsapps al bloc de notes? Sí, però respondre... Clar, sí. Vale. Respondre, jo què sé, el Miki ha penjat àlbum, penjar a les històries Poggioli tal, Vale. penjar Dani Sixisquit a les històries tal, però perquè és que si no m'oblido, em poso alarmes. Llavors em preocupen moltes coses. Jo sóc un mar de preocupacions. Joder. Vale. Anem ara a les 4 preguntes. Vale. Però et preguntaré, el primer de tot, última cerca a internet. Càmera ràpida. Mireu primer, saps? Twitter. A Twitter? És que jo no tinc Twitter no com mires... Vale. Llavors, la meva última cerca ha sigut Twitter. Twitter. Vale. Pensa que anies a Twitter. Tipo, vaig a mirar què he buscat a Twitter i dic, què cony. Vale, ja està. No, ha sigut Twitter. O sigui, la web de Twitter. Pues ja està. No, mentida. Dan Peralbo. El seu últim disc, que tenia curiositat i l'he buscat, sí. Top. Vale. Ui. El vaig conèixer l'altre dia, d'en Peralbo, molt bé. És majíssim. A l'Odalita. Sí, jo també el vaig conèixer l'altre dia. Molt bé. Sí. Bueno. Em va dir si era d'Osona, tio, vaig flipar. Em va dir, tu ets d'Osona? I jo, no, clar que no. I bueno, no sé, es pensava que era d'Osona. Guai. Vale. Potser vull un altre. Vale. Sí, perdó, estic demanant molt. No està bé. Vale, guai. Quina cançó tens en bucle? En bucle l'escena. És que no... Aquella cançó en concret. No em puc prendre en sèrio. Mira, m'ha agradat molt, diré algú local, la cançó de Truca'm si et perds, de Miki Poggioli, del Poggioli, que acaba de treure àlbum. L'altre dia, no? Sí, és que m'agrada molt. O avui que estem gravant això, també. No? També. Sí, he penjat el seu nou àlbum. M'agrada molt el projecte del Miki, sento que té... O sigui, bueno, és o sigui, torno a començar. Formava part del grup de Massa Viu, que van començar com l'escena catalana que existeix ara, doncs van ser ells qui la van crear, jo crec. Doncs això, m'agrada molt el projecte del Miki i tant de bo li vagi superbé aquest àlbum. Vale. Sí. Últim usuari buscat a Instagram. Polèmic. No, això ni de puta. Mira, ja, digueu el teu gust, ja sabem què passa. Quin perill, no. Mireu el teu gust, rotllo. Bueno, no sabrem si has mentit i has dit el tercer, saps? Doncs mira, han anat a un camp com certs artistes, el de Nature is Home. Ho sé, ho conec. Buah, accent tope de macarrònic, Però això, que m'ha interessat moltíssim el concepte, perquè m'encanten els camps. Jo sóc molt fan d'anar-se'n de camp. He vist les fotos i tot molt maco. Eren flashy, tallets... Sí, i si no el Tibidabo, perquè ahir estava amb la Jules i li vaig ensenyar com que era el Tibidabo, perquè no ha anat mai. Jules no ha anat mai al Tibidabo? No, la portaré. S'ha d'anar, tio. Sí, és molt heavy, molt heavy. Què cony? Jo segurera que és com... No sé, com molt juganera. Catalana. I és com juganera. És com un nen. Com un nen. És catalana i juganera, en plan, ha d'anar. Podries passar-me l'oli, sisplau? M'imagino a Jules passant-s'ho molt bé al Tibidabo. Literal, és que... li encantaria. No sé. És la persona... Ella sí que té TDAH diagnosticat i és la persona com més apta per anar al Tibidabo. No sé, i no hi ha anat. No sé què està fent sense anar. Un crowdfunding perquè vagi. Bueno, tothom a comprar el seu últim disc, que és increïble. És veritat. I així podran anar al Tibidabo. Es diu Amor, de fet. Amb amor. Perdó, amb amor. És que se m'ha liat amb la següent pregunta, que és sobre l'amor, i és què és el millor i el pitjor de l'amor. Duríssim. Què és el pitjor i l'amor? Vale, sí. Bueno, és que s'ha dit tot sobre l'amor. Llavors jo no puc dir alguna nou. Jo no seré cap Pitàgores de l'amor. Per mi... Doncs l'amor per mi és una cosa que... Ai no, lo millor i lo pitjor. Vale, me situo. Lo millor de l'amor és que et fa sentir molt, o sigui, és com una adrenalina molt heavy, no? Quan sents amor, o fins i tot per als teus amics. Jo sento molt amor cap a les meves amistats
Jo sento molt amor, en general. Que maco. Més que Jules? No, no sé. Les dues escrivim sobre amor, vull dir que... Això et fa sentir molt, l'amor, i el pitjor és que et fa sentir com... O sigui, si et trenquen el cor, et sents com si t'estiguessis morint. O sigui, jo quan em trenquen el cor sento que m'estic morint. Que m'agafa una ansietat que flipes, tio. Yeah. Llavors diria que... És la prova a pagar per tot el bo que et dona, a vegades. Sí. És dur. Val, quin és l'artista que més t'ha sorprès cap a bé i no t'ho esperaves? Diria els de 31 Fam, perquè són molt bona gent, tio. En plan, m'han caigut superbé, són molt majos. I jo no... O sigui, tampoc havia escoltat res malament d'ells, però era com... Bueno, és sorpresa positiva, més que... Clar, sí, com de... Joder, que guai que siguin tan majos. Sí. Que guai. Sobre la cançó... Vaig veure imatges de Razmetat, molt èpic. Va ser tan guai. Com vas viure allò? Molt èpic, no? Va ser molt heavy. Bastanta gent i a més vaig disfrutar-ho tant, el problema... Vaig sortir amb el micro apagat al concert de 31 a Raz. Vas fer la Julieta amb la mà? No, o sigui, me'l van donar... Normalment em donen el micròfon encès quan vaig a sortir, però me'l van donar apagat. Llavors, enmig de la cançó sento per als in-ears Maig, encén els putos in-ears! I en plan, merda! I vaig encendre. Sí, vale. O sigui, va ser anècdota. I per sort el segon vers ja el vaig poder cantar i tot guai. Però sí, va ser momento crítico. Que si no, heavy. No, sí. Vale, va. Ara anem a fer aquest joc, que és un festival. O sigui, t'hauràs de posar en la pell d'un... M'estan trucant, perdó. D'un creador de festivals, o sigui, d'un promotor, no es diu? Un que fa un festival. I has de fer un cartell, bueno, si vols t'ajudo o el fem com junts, però un cartell de festival, clar, català, per fer-ho com més proper, perquè si no em diràs els referents i tal de fora i, clar. Llavors, bueno, anem a crear un cartell. Ho faré amb l'escena emergent. Vale. Perquè sento que necessita fer més veu. Vale. No, que anava a dir-te línies, rotllo, nom gegant... vale, doncs fem això, no sé què. D'acord, sí, nom gegant. Vale, nom gegant pots dir 2 o 3, clar. 2 noms gegants posaria Julieta. Vale. I Moscà. Vale. No, gegant. Perdó, Julieta i 31 Fam. Vale. I si puc posar un tercer Moscà. Vale. Ok. Llavors, a sota? Bueno, que a sota que s'entengui que és com un cartell, vull dir, no... Vull dir que posaria... Mira, Saxeni, que em cauen molt bé. Posaria... Sé que ho han deixat, però potser Stay Homes... A mi mola molt el directe de Stay Homes. Tenen molta crítica. Sí, a mi m'encanta. Hi ha molta gent que els critica molt. Tipus, per què? No haurien d'haver existit, s'haurien d'haver quedat a casa amb el Covid, no sé què. Però bueno, és en plan, jo no ho Catalunya i el públic... Jo soc molt fan. A més, els vaig conèixer i jo és que porto la pua del Rai a la funda. Perquè jo era molt friki fan però fan de Stay Homes. Però són molt guais. Són molt guais i jo anava a molts concerts seus i això li vaig explicar al Rai un dia. Que maco. Clar, ja després com quan el vaig conèixer li vaig explicar, jo tinc la teva pua a la funda i li vaig ensenyar, clar, la tiraven després del concert. I sí, ara tinc 2 pors, la del Coa, que li vaig trobar l'altre dia al concert de Raz. Si me la demana, li torno, em sap greu. Però i la del Rai. Sí. A mi Stay Homes em flipa. Els concerts és una barbaritat, en sèrio. Sí, completament. El Guillem, sobretot, és el meu preferit. A la pena dir-ho. Vale, Stay Homes i Saxeni. Anem a la, tercera o quarta fila. Ja és un cas emergent. Ja és com... Dani Sixiski, que funcionarien bé. A la Naina, que mola molt. Que jo no sé ballar. Doncs això, Dani Six, la Naina, la Jules i a mi. Top. Vale. I ja està. El tanques així? Vale, perfecte. Que per cert, jo aniré a veure, anirem la Fumia i la Naina a una cosa, però potser ja ha passat quan pengi això. No ho sé, ja veurem. Vale. Llavors, amb quin missatge t'agradaria que es quedés la gent d'aquest disc? O sigui... Doncs que la vida té molts alts i baixos
però també és molt cíclica. No t'has de conformar amb el que tens i visca a Catalunya. Hòstia, i visca maig i I ja està. la primavera. És que no sé què més... Vale, està perfecte. Sí. I ja per anar acabant, amb qui t'agradaria col·laborar? De Catalunya, diries. Sí. O bueno, sí. Pots dir a la canya. O sigui, en plan... De Catalunya, òbviament, amb la Jules, que algun dia caurà alguna col·labo, encara no sé, però algun dia caurà. Potser repetiria amb el Lluc, potser em condé molt el seu projecte. Amb el Pogi col·laboraria 100%. Okay. L'Andrea Grau em mola molt el seu projecte. Vindrà aquí dintre de poc. Sí, a tope. Potser ja ha vingut, clar. Hòstia. Això la gent del futur, no sé. Però sí. Doncs Andrea Grau em mola molt. Diria això, sí. Sí. Vale. I qui creus que hauria de venir aquí? Que potser és algú de les col·labos, en realitat. Qui hauria de venir? Pots tirar-la i potser ja ha vingut, però bueno. Digues. Sí, vaig a mirar el mirall, a veure. Qui hauria de venir? Ah, no, amb qui m'agradaria col·laborar? Amb Chico, també, tio. Està allà. Sí, acabo de veure el seu nom i em fliparia. És un màquina. Que ara ha col·laborat amb Barabi. Està per davant, senyor Barabi, que tu, jo crec. Bueno, jo respecto molt qualsevol projecte. No, digues. Qui hauria de venir? Qui hauria de venir? No sé. Doncs el Sanqui. Sé qui és. El Sanqui condé moltíssim. Té un tema que es diu Noi Bonic, que em flipa. Té col·labo amb Martigo, crec. El Sanqui em mola molt, o si no el Cito també mola molt. Okay. Sí, aquests dos. Tots dos junts. Ok. Sí. Aquí queda dit. Doncs molt bé. O la Wineta. Wineta és heavy. S'està gestionant també. A tope. Vindrà. A tope. Doncs un plaer, no sé, m'ha acabat bastant ràpid, no? Això, en realitat... Vale, perfecte. Bueno, això tallaré, just això. No, res, t'has quedat amb alguna cosa per dir? Hòstia, sí. Algo negatiu, inclús. Sobre mi. No us oblideu de viure la vida i disfrutar-la, perquè és molt bonica i a vegades venen pors de fer-se gran, de ai, si perdo el curro, ai, si no em trec la cele, ai, si no sé què. Disfruteu-la, que la vida és una, i ja està. Anava a afegir coses, però era necessària. Aplaudiments, feu-li cas, i res, gaudiu. Let's go! Pam!